Aquesta és una cançó que es diu Soy fan de ti, que la canta una banda de Madrid que són Sidecars, i trio aquesta cançó per diversos motius. Una, perquè és una banda que ens agrada molt tant al convidat com a mi, que són Sidecars, com hem dit. Dues, perquè bàsicament és una de les cançons que jo crec que és favorita del nostre convidat. I tres, perquè nosaltres, la gent de Radio Ciutat i jo en concret, som molt fans de l'home que avui tenim aquí al costat, perquè ens l'estimem molt i és una peça clau a l'Iversol CBT. És l'Adrià Duc Beltrán. Adri, bon dia. Bon dia, com va? Estàs? Bé, molt bé, content d'estar aquí. Sidecars, és una banda que t'agrada, eh? Sí? M'agrada molt, sí? I la cançó... És aquesta? És de les meves preferides i sí, m'agrada molt. Quina és la música que sona al vestidor del vestuari del Club Bàsquet Tarragona? Perquè el de futbol sempre hi ha reggaeton, però pels gustos teus crec que aneu a millor vosaltres, eh? O què sona per allà? Doncs, bueno, sento decepcionar-te una mica, sí, però també. Jo a casa meva i quan no estic al vestidor sí que escolto, bueno, molt de Sidecars, Leiva, Marlon, tot aquest tipus de música m'agrada moltíssim. Uh-huh. Però al vestidor sempre sol sonar música, això, més animada, més reggaeton, més... Uh-huh. Algo de rap també, sobretot els estrangers, els americans. Ah, sí, clar. Música així una mica més animada, més festiva, per dir-ho així. Uh-huh. Teniu algun company que és el DJ oficial, el que tria la música que sona? Digue-li a l'autocar, digue-li al vestidor, Adri. Sí, o tocar el vestidor i inclús a la pista quan comencem a escalfar fins que arriba el Sebas, el, sí. El DJ Tugores és sempre qui està connectant ahí el seu mòbil i sempre... Com no, Dani Tugores jo crec que és la persona que està en tots els fregaus del Club Bàsquet Tarragona. Quan hi ha una mica de salseo, allà està Tugores, eh? Exactament. Per cert, parlant del Dani Tugores, tu arribes fa... Bueno, tres temporades portes al Club Bàsquet Tarragona amb un parèntesi al mig, que vas anar al Pardinyes, però arribes igual que el Dani i jo crec que us uneix una molt bona amistat, no, Adri? Sí. Sí, això, vam arribar els dos la mateixa temporada, això, vam arribar junts, ja ens coneixíem una mica, som de la mateixa generació i havíem jugat un contra l'altre, i bueno, doncs el primer any que vam arribar aquí, doncs sí, ens vam unir molt, no vivíem junts el primer any, però bueno, estàvem tot sempre el dia junts. Uh-huh. L'any següent sí que vam viure junts i pues sí, és una de les coses bones aquestes del bàsquet que al final ho s'emporta i es queda, pues això, amistats i coses més enllà de la piloteta. Uh-huh. L'Adrià Duc és nascut a Castelló, però el Berni Álvarez sempre diu de tu que ets una persona que li agrada molt Tarragona, que se sent molt d'aquí i molt d'aquest equip, no? Així és, estàs a gust. Sí, així és, així és. Bueno, considero Tarragona pràcticament la meva segona casa. Això són 3 anys aquí, però són 3 anys que he estat molt a gust. Crec que bueno, m'he integrat i m'estic molt bé aquí, amb la gent del club, amb la ciutat, amb tothom i sí, considero pràcticament casa meva també. Sí. Mm-hmm. L'any passat, com diem, l'Adri se'n va anar a Lleida, al Pardinyes, perquè jugava una categoria per sobre nostra i aquest any torna amb el CBT, amb el Club Bàsquet Tarragona, a l'E Plata. Una temporada complicada per moltes coses, també per la pandèmia, per moltes aturades a nivell de Covid, de positius. Un any de locos, podríem dir, no, Adri, per jugar de forma regular a bàsquet? Sí, totalment. Parlant, a més, amb tots els amics que tinc que són jugadors de bàsquet, sigui on sigui, en Espanya, inclús fora d'Espanya, tothom coincidim en que bueno, és la temporada més estranya i més atípica que hem viscut mai i segurament que viurem mai. Per això, parons de que nosaltres algú pilla el Covid, sí, de l'altre equip, totes les setmanes ahir les PCRs, bueno, mascaretes, no sé, és complicat, és complicat. Uh-huh. I bueno, costa adaptar-se, la veritat. Sí, complicada la categoria, perquè quan començàvem pensàvem que equips com l'Estia Menorca o el Barça serien com d'una lliga a part, però després la realitat és una altra. També te'n dones compte que els que no són tan forts o ho tenen tan clar, lluiten molt. I aquest cap de setmana anem a Benicarló, això està molt prop de casa teva, i jo crec que, home, tu vas amb el Club Bàsquet Tarragona, però hi ha aquella cosa sentimental, no? A una pista i a un lloc que tu has estat de petit, que has fet campus i que tens una vinculació, diguem, especial, Adri. Sí, exacte, és, bueno, com a tal amb el Benicarló mai he jugat, sí, sigut jugador del club i tal, però sí que és ben cert això, que des de petit he jugat allà,
recordo tornejos, recordo campus d'estiu, en venen diversos, tinc amics allà a la ciutat, i bueno, això, que estic a prop de casa, i bueno, això sempre té una coseta especial, el formigueig aquest sempre és una mica especial, però bueno, ja dic, per supost, concentradíssim en treure la victòria, en què guanyem, que és una victòria que crec que la necessitem i això. Com està l'equip ara mateix? Perquè vosaltres sou una pinya que us porteu molt bé, fins i tot la gent que ha arribat nova està molt ben integrada, els ànims hi són. Com veus el partit d'aquest diumenge, Adri? Vinga. A veure, queden 4 partits de temporada, la Lliga està molt igualada, som 3 equips empatats, però és que hi ha 3 o 4 més que estan una victòria per dalt una per sota, vull dir, és una autèntica batalla, els 4 partits que queden per a tots. I d'aquests 4, pues, guanyar-ne 2 seguits o perdre'n 2 seguits et fa estar en play-off o estar en posicions de descens. Llavors, bueno, pues això, crec que són partits molt importants, que seran molt, molt durs i que bueno, haurem d'estar això concentrats els 40 minuts, no podem fallar ni un moment i estar preparats per a un nivell físic i de duresa en el partit que... Tu, evidentment, aquest any tens, també quan estava les altres temporades, però sí que tens un paper clau, ets una de les persones que habitualment surten al 5 inicial i Berni Álvarez compta doncs, tots els minuts del partit. No? Tu deies, és important guanyar. Mentalment, com es prepara això? Perquè, clar, cada setmana se surt a guanyar, no? La setmana passada no va poder ser i va estar tan a prop que dius, quina ràbia, no? Aquestes victòries que les toques, pràcticament. Sí, la veritat és que això, la setmana passada vam fer una molt bona primera part, bueno, contra un rival que bueno, jugadors joves amb molt de talent i que bueno, segurament alguns tindran un futur brillant. Això, vam fer una molt bona primera part, inclús vam estar a quasi 10 punts per dalt, però el que deia abans d'uns minuts que potser no vam estar tan concentrats o vam baixar una mica aquest nivell físic i de duresa, doncs ells ho van castigar i ja no van poder remuntar-ho. Això és el que deia que no ens pot passar aquest diumenge, perquè això, fas de 40 minuts que té el partit, en fas 35 bons, però els 5 dolents són els que et condemnen. Quan acaba el partit de la setmana passada, qualsevol partit, el Berni té per costum sempre entrar al vestidor, parlar amb vosaltres. Què us diu? Perquè, clar, davant d'una derrota, suposo que el discurs és un, i davant d'una victòria, el to és un altre, no? I Berni, que jo l'estimo molt i saps que és molt amic meu, però s'enfada, és dels que s'enfada, eh? Què us diu? Sí, clar, s'enfada, igual que els jugadors també ens enfadem i que en aquell moment, després d'acabar de perdre el partit, doncs estem tots doncs això, enfadats, cabrejats, i bueno, doncs fem un repàs ràpid del partit, l'últim ens va, bueno, vam recordar això exactament, els 5 minuts dolents, que això no pot passar i tal, i normalment ja és el dilluns en l'entrenament, quan ja, bueno, Berni s'ha vist el partit diversos cops, nosaltres els jugadors també doncs, l'hem repassat i hem pensat tot una mica, i ahir ja sí que fem una reflexió una mica més concreta, inclús a vegades veiem vídeo de les coses que hem fet bé i les coses que hem fet malament, i bueno, per intentar això, millorar-lo per a la setmana següent. Un partit que jo estic convençuda que aquest diumenge podem guanyar, Benicarló, que per tant ja ens donaria... No està res salvat ni res solucionat, però sí que et dona una tranquil·litat perquè és un a favor, no és allò de dir, bé, un altre cap a la butxaca, no, Adri? Sí, exacte. No, vull dir, exacte, no podem dir que ja estaria, ni molt menys, perquè, com ja he dit, està tot molt apretat, però, exacte, jo crec que és això, una victòria el que et dona és tranquil·litat, exacte. Una mica de tranquil·litat i dir, vale, ara podem no estar tant amb aquesta tensió sí. Aquesta tensió de que hem de guanyar sí o sí. És com, et dona una mica de tranquil·litat. Hem estat al Club Bàsquet Tarragona aquests dies, hem parlat amb alguns companys de l'Adrià Duc i hem gravat algunes coses de gent que té coses a dir sobre tu. Les vols escoltar o les deixem amagades? Les escoltem? Les escoltem. Primer tall, les coses bones. Les hem titulat sobre Adrià Duc. És una gran persona que bueno, es preocupa molt per l'equip, per individualment, per es preocupa personalment per mi i bueno, jo penso que és una amistat que portaré durant els anys. Jo crec que és un molt bon tio, no? És un xaval molt, molt maco, molt treballador, que a més, ell té molt clau, se troba molt a gust aquí, que se sent un home de la casa, o almenys la sensació que tinc, i que això pues, a nosaltres ens dona molta vida.
el seu dia a dia és molt bon company, sempre està també, doncs, amb, no? Té un grupet ahí amb Tugore, que sempre està amb la broma, però després són molt treballadors i que crea un ambient molt bo. I bueno, com a jugador és un jugador, un tirador molt bo, un tirador que no té por. Bueno, com a jugador està clar que és un gran tirador i que és molt bon company i com a persona que és extraordinari. Bueno, Adri es un chico muy, muy bueno, me gusta mucho, tenemos una amistad muy buena que creo que va a continuar mismo después del básquet, voy a continuar hablando con él, te he mandado los mensajes. Es un chico que hace que tiene mucho potencial para estar en otro nivel y gusto mucho de él, mucho de él. Quatre persones del teu equip, els has conegut? Els has reconegut, aquestes veus? Sí, clar que sí. Qui són? A veure, si encertem. Tugores, sí. Berni, sí. Fernando... Exacte. I Kevin, aquí, amb el portuñol aquest. Exacte. Que parla. Sí, jo de veritat que no havia parlat mai amb el Kevin Coronel i és un tio supersimpàtic. I a més diu, no hablo muy bien castellano, però hablo, no? Com dient, jo m'atreveixo. Sí. Coses bones, parlen molt bé de tu. I a mi Tugores, especialment, que és un tio tan canalla moltes vegades, quan diu, és un amic que em cuida i em protegeix, oh, em va emocionar molt, eh? Vull dir que té molt de carinyo. La veritat que bé escoltar aquestes coses dels teus companys i sí, això al final, bueno, és el que deia abans, el bàsquet, per supost que és molt important i que a la pista fem moltes coses i ens portem molt bé i tot, però al final, especialment els que som de fora i venim aquí per jugar a bàsquet, però hi ha moltes hores que no estem a la pista jugant a bàsquet i aquestes hores, doncs, bueno, hem de fer junts, hem d'estar junts, hem de fer coses i al final doncs, això fas amics i amics que es queden per sempre i la veritat és que és bonic, és bonic. La teva passió és el bàsquet, però a mi m'han dit que tu de petit jugaves a tennis. Què ha passat? Com hem canviat la raqueta per la cistella? No, mai... O sigui, m'agrada molt el tennis i sí, jugava sempre i de fet ara a l'estiu sempre que puc també jugo amb alguns amics i tal, però sempre he tingut clar que el bàsquet era el meu esport i el que m'agradava. Vull dir, compaginava els dos durant algun temps, però el bàsquet sempre ha sigut... això, sempre ha sigut la prioritat. O sigui, no vas dubtar mai en triar un esport o l'altre. No, el teu era el bàsquet. M'agradava el tennis molt i em segueix agradant, però més com a hobby. Bueno, passo un temps jugant a tennis, vale, tot bé, però entrenar de veritat i dedicar-me de veritat el que m'agrada és el bàsquet. I una altra cosa que m'ha sorprès molt i en positiu és que has dit que t'agrada molt grups com Leiva, Sidecars i tal, però tocaves el violí. Això... El toques encara o no? No, però això és culpa dels meus pares. Bueno, és allò de... que el niño haga música, exacte, no? Exacte, em van apuntar des de molt petit. I, bueno, anava fent, em defensava, eh? Anava, bueno, això, anava a classes, anava fent, i, bueno, al final va arribar un punt, va ser quan vaig, bueno, en primer d'ESO, que vaig, jo soc de Castelló, però vaig fitxar pel València Bàsquet, i llavors havia d'anar fins a València a jugar i tot, i llavors ja, vull dir, no hi havia hores ja per més, i, ja. I llavors vaig deixar el violí, però... I que bé et va anar, jugar a bàsquet, exacte, per aparcar el violí, sí, vas dir, sí, que, mama, exacte, no tinc exacte. Temps per tot, eh? Molt bé. No, m'agradaria, m'arrepenteixo de no... haver seguit una mica, sí? Simplement per recordar-ho, per ara poder dir, mira, vaig a tocar una cançó... Sí. Home, Adri, tens 25 anys, eh? Tens temps encara per aprendre el violí, el que vulguis, eh? I amenitzar les tardes als teus companys. Hem escoltat les coses bones. També n'hi ha de dolentes. Què et penses? Que et quedaves aquí com un sant o què? M'ho imaginava. Escoltem les coses dolentes, entre cometes, d'Adrià Duc. Bueno, podria defensar una mica millor i algun mes d'aquests que m'agafa el Netflix que em convida una birra, però per la resta tot bé. Quan no té partits bons, jo crec que ha de ser més constant amb el seu esforç i a no tenir por, no? Pots tenir un dia de 0 de 8, bueno, el pots tenir, tothom l'ha tingut, no? Però que no li costi... Sempre li ha passat, eh? Sempre, totes les temporades que l'hem tingut, inclús l'any passat quan ell va estar a Lleida, que el seguíem, sempre ha tingut ratxes massa llargues, negatives, no? Amb la capacitat que té per ficar, diu, és un tema mental. Bueno, és un poc enfadon. Quan no li surten les coses, pues bueno, s'enfada i bueno, ja el va veure aquest fin de, en plan de conya, però si no li piten alguna, pues sempre està ell allà que sempre es queixa. És un poc enfadon, diu Dani Tugores, i jo crec que no tens pinta d'enfadar-te, però sí, diu, se pica. També ho deia Berni, eh? Diu, de vegades se pica una mica. Sí. Em passa, però és curiós perquè em passa a la pista més que fora. Fora no tant, o sigui, m'enfados d'una manera molt...
Però la pista sí que és veritat i últimament m'està passant i no m'agrada, ho he de canviar. Sí? Però sí, tenen raó. Hi ha vegades que em capfico massa o si sí, això, m'enfado massa, que al final no serveix per a res. Uh-huh. I més en la pista, quan pues, bueno, ja està passat algo, no t'han pitat una falta, has fallat un tir, no sé el que sigui, pues, t'oblides i segueixes jugant. I sí que és veritat, i em coneixen. Bueno, i després Fernando, de l'staff tècnic, explica que ja que li robes Netflix o deis Netflix, pues que tinguis un detallito, no? Ja està, és allò, te lo dejo, però pum, te lo sí, suelto. La veritat és que hem deixat Netflix de totes les pel·lis i les sèries, les veig a costa seva. Molt i bé. Bueno, l'hauré d'invitar a dinar, l'hauré d'invitar a dinar. Escolta'm, què et posa de bon humor a tu, Adri? Què et fa enfadar, tot i que no ets una persona que s'enfadi, però què t'emprenya, per dir-ho així, d'aquesta vida? Doncs pues bueno, m'emprenya en la vida fora del bàsquet, sí. Pues bueno, m'emprenya quan veig situacions bueno, injustes i que, bueno, que se li solen passar a gent que, bueno, pues té menys recursos, sí. o que no pot reaccionar a certes situacions, i llavors uh-huh. aquesta gent sempre és la gent que li passen coses injustes, això. Uh-huh. I de bon humor, què et posa? Què t'agrada? De bon humor, pues bueno, la música m'agrada molt, escoltar una bona cançó, pues això, posar-se els cascos i escoltar una bona cançó de, mm-hmm. de Leiva o d'Izal, de Sidecars, mm-hmm. amb un passeig per la platja, per exemple, m'encanta i em pot canviar el dia, que sigui un dia molt millor. Ets un tio de platja, no? T'agrada molt caminar per la platja, gaudir del mar, t'inspira, no sé, et posa, com dius tu, de bon humor. Sí, sóc molt de platja. Jo a Castelló visc, la meva casa està a 100 metres de la platja. Uh-huh. Aquí a Salou vivim a 100 metres de la platja, sempre he estat a la platja i sóc molt d'anar a la platja. Inclús a l'hivern, inclús m'agrada més a l'hivern que a l'estiu, això, uns cascos, un cafè i a passejar per la platja, m'agrada molt, sí. Uh-huh. Escoltàvem els companys de l'Adrià Duc parlant de les coses bones, de les coses, entre cometes, dolentes, i també crec que hi ha una guerra oberta amb el tema triples. A veure, Tugores, ara ho escoltarem, explica que competia amb tu amb triples, Kevin també parla dels triples, i llavors està Berni Álvarez, que és el gran triplista del món, que a més ahir em deia, jo sempre vull jugar amb ells a fer triples, però sempre em diuen que no. L'Adri a vegades s'atreveix, però de sobte s'escapa. Escoltem el que diuen, a veure. M'agrada molt el triple i trobo que és un dels millors tiradors. Si ja era d'Eva, doncs jo trobo que en guany és un dels millors tiradors. Pues sempre m'aplicava amb ella el difícil de tir, pues, que li sempre perdia. Él es un buen tirador, yo no soy un mal tirador también, pero eso es una competición amigable. ¿Pero quién es mejor de los dos? Es Adri. Según Berni, ¿quién es? Yo. Pero, no quiere nunca jugar dinero contra mí. No quiere nunca jugar dinero contra mí. Es Adri, mi después con. Diu, és Adri, després Kevin Coronel i després posa en tercer lloc a Berni Álvarez, que és un dels millors que tenim. Com està aquesta classificació, Adri? Bueno, crec que hauríem de fer un concurs de triples ahí ben reglat, amb regles i veure-ho que es demostri això, però bueno, crec que Berni encara la maneta la segueix conservant i és molt difícil guanyar-ho. T'imagines que el Berni pogués jugar un dia amb vosaltres a un partit de Lliga? Perquè ahir estava tirant encara i clar, això no ho ha perdut, no? Més un tio amb molta energia. Ostres, estaria bé, tenir-lo uns minutets. Ah, seria guai, seria guai. Uno d'aquells veteranos que tenen alguns equips, com exacte. El Menorca, que té l'Urko Otegi, no? Aquesta gent allà amb sus 40... Hòstia, tenia Berni, estaria guai, eh? Seria increïble, sí. Joé. Tu ets molt del València Bàsquet, no? Amb la casualitat que el Berni Álvarez va triomfar a CB quan jugava al Pamesa València, que era aquella època. Que bo, no? Això, aquesta coincidència, no? Per dir-ho així. Sí, és exacte, és una coincidència com això. Ell va jugar ja molts anys. De fet, jo tinc... Era petit, no? Recordo molt, molt, però recordo veure estar a casa amb el meu pare veient els partits del Pamesa per Canal 9, a punt d'ara, veure els partits i recordo algunes imatges de Berni jugant, tirant triples, i el meu pare sempre m'ho diu que sí, que el veiem sempre als partits. I sí, la veritat és que això, la casualitat de que jo jugava allà, ell va jugar allà, ara ens trobem els dos aquí a Tarragona... Els dos, pues això, som tiradors de triples i tal, molta casualitat. Sí, sí. És un dels teus ídols, no per cada veu,
Leo, tens algun jugador del València? Perquè sí que sé que crec que Stephen Curry és un dels teus màxims ídols del bàsquet, no? Sí, Stephen Curry i Navarro són els meus dos ídols, els que, bueno, Navarro inclús més, perquè l'he vist més, perquè l'he tingut més a prop dels que sempre això. Veus vídeos, intentes tirar com ell, entrenar com ell, tal. Uh-huh. I després del València Bàsquet, bueno, una persona que m'ha ajudat moltíssim quan vaig començar a entrenar amb el primer equip del València, que m'ha donat consells de, tant pel bàsquet com per la vida, com per com estar uh-huh. en aquest món del bàsquet professional, és Rafa Martínez, al que li estic, això, molt agraït i, bueno, també un dels millors tiradors de la Lliga CB. De fet, mira, tenia ara unes preguntes preparades de triar una cosa o altra i una pregunta era Berni Álvarez o Rafa Martínez. Uf. Però és molt difícil, eh? Perquè, ja no és perquè el Berni sigui l'entrenador, però és veritat que l'altre una mica fet de pare en l'aspecte esportiu, no? I el Berni, doncs, és qui te forma ara, no? És molt difícil triar, eh? Ostres, és bona pregunta, eh? No me l'havia plantejat així. Sí, sí, però la dic aquí. Berni Álvarez o Rafa Martínez? Sense saber, això ho he de dir, que era un dels teus protectors, d'alguna manera, no? Sí. Que guai, no? Quan la gent t'ajuda, no, Adri? Sí, és... Pues això, tu arribes, ets un nen de 17-18 anys, arribes allà a un entrenament d'un equip ACB, arribes i estàs, bueno, que no saps què fer, no saps ni on seure en el vestidor, no saps què fer, tal, i pues trobar-te algú això que t'ajuda, que després ja quan tens més confiança pues parla amb tu, et dona consells, et parla de la seva experiència. La veritat és que és d'agrair que hi hagi gent així, que per això, gent que ja té la seva carrera, que tenen un nom en la seva i tal, es preocupin de perquè ells volen, que no guanyen res, de joves que pugen i tal, és, la veritat és que és d'agrair. Si tanques els ulls, Adrià Duch, què és el que veus en el futur? Tant a bàsquet com a nivell personal, no sé, què t'agradaria que passés? Bueno, pues en quant al bàsquet, a mi m'agradaria seguir amb el bàsquet tots els anys que sigui possible. M'agrada molt el bàsquet, que vols que et digui? M'agrada molt i, bueno, sé que el tema està complicat en quant a poder guanyar-se la vida de manera professional jugant a bàsquet, però, bueno, jo, a mi m'agrada molt i vull intentar-ho i la meva idea és intentar seguir jugant a bàsquet a l'hora que vaig estudiant i vaig fent altres coses, per supost. Però és la meva idea. Uh-huh. Anem acabant l'entrevista amb l'Adrià Duch, que és el número 8 de l'Iversol Club Bàsquet Tarragona. Preguntes ràpides i el per què. Leiva o Izal? Tan-tan! La Laura, la nostra tècnica, és pro-Izal. Jo sóc pro-Leiva. I ara, veure amb qui empatem. Vinga. M'agraden molt els dos, eh? No és per quedar bé, m'agraden molt els dos. Però estic amb la Sílvia. Ah, Leiva, uno, Izal 0, tot i que ens encanta Izal, eh? Buenafuente o Broncano? Oh. Tu ets Broncano, no, Laura? Buenafuente, jo també soc, tot i que Broncano m'encanta, eh? Però... Jo he de dir que vaig començar a introduir-me en el món aquest de l'humor i dels còmics i tal amb Broncano, però ara sóc molt més de Buenafuente. Vamos. Aquesta que ve ara és complicada, per l'Adrià. La Mare de Déu del Lladó o Santa Tecla? Una leva el corazón i l'altra, clar, a la ciutat on està ara. Qui... T'acceptem el que diguis, faltaria més. He de dir, la Mare de Déu del Lladó, la meva mare més es diu Lladó... Castelló, la Terreta, no puc dir una altra cosa. Està molt bé perquè sempre tira el cor, sempre va cap a la terra. Per cert, parlant dels teus pares, entenc que aquest diumenge podran anar a veure't, no? A Benicarló o què? Bueno, com esteu per allà amb el tema Covid? Perquè com tampoc sé... Està una mica complicat. Deixen entrar al pavelló només 150 socis del Benicarló, però bueno, crec que aconseguirem una entrada, encara que sigui... el meu pare, sí. Que pugui venir a veure'l, i a més és el meu aniversari el diumenge, així que... Diumenge crec que... és el teu aniversari. Sí. I fas 26 anys? 26. Molt bé, ja ets grandet, eh? Ja vas camino de los 30, però encara et falta. Escolta, Adrià, jo et volia dir per acabar que, bueno, alguna cosa a dir d'algun company, qui t'agradaria que convidéssim la setmana que ve? T'hem convidat a tu aquesta setmana, que és la primera, bàsicament perquè recordem que a Ràdio Ciutat de Tarragona estem emetent els partits en directe d'aquest tram final del Club Bàsquet Tarragona, partit íntegre, tant a casa com a desplaçats, a Benicarló i a Múrcia, i hem començat amb tu perquè, evidentment, per proximitat, no, de la terra, pensàvem que eres la persona més adequada, i a part, perquè ens ha donat la gana, bàsicament, perquè ens caus bé, punto i final. Però qui vols que portem la setmana que ve? Qui vols que vingui? Home, jo crec que...
que Kevin us donaria, ah, us donaria vale. Joc, eh? Com vale. Tu has dit abans que això, que és... s'obriria a parlar, que faria bromes, bueno, el castellà el parla, o el sí. Jo crec que Kevin donaria us ha, joc, eh? Us ha ensenyat alguna cosa de la seva terra, alguna cosa en portuguès, què us ha dit? Bueno, sí, ell, això, és de Cabo Verde, però mig portuguès, ha passat mitja vida a Portugal, sí. Però sí, a vegades ens explica coses, sobretot això de Cabo Verde, de bueno, la vida allà, que és molt diferent a la de Portugal i més encara a la d'Espanya, és molt més tranquil·la, molt més senzilla, però bueno, que a ell li agrada molt i sempre diu que li agradaria tornar i bueno, viure allà tranquil. És un tio divertit, no? Sí, és un tio sí. De bon rotllo, no? Que... Sí, és això, molt bon tio i sempre això, amb la broma, de bon rotllo. També penso que s'ha integrat molt bé aquí i sí, la veritat és un tio que es fa estimar. Doncs vinga, la setmana que ve portarem a Kevin Coronel. Doncs si ara abans de marxar et voldríem que escoltessis això que sona així i parlem la recta final. Escolta. Ella mira demasiado. Ens pots explicar, senyor Duc, qui és aquest cantant i què canta? Quina és aquesta cançó? Bueno, és una cançó molt especial. Bueno, això, m'agrada molt i té un significat ahí especial. Has pogut veure alguna vegada l'Eva en directe? Has tingut... No, tinc ahí una espina clavada molt gran. Pues sí, però mira que jo en directe crec que l'Eva és dels millors cantants que hi ha. Vull dir, és espectacular el que fa. Per tant, ara no farà gira perquè pel tema de la Covid no pot portar tota la banda, però de seguida que torni ja m'encarregaré jo de que l'Adrià Duc pugui anar a un concert. Sempre m'ha pillat pues això, malament la data o la ciutat, si estava a prop de Barcelona, pues jo no podia ver no sé què i no he pogut anar mai i la veritat és que molt de ganes d'anar-hi. Aquesta cançó és del primer disc, si no recordo malament, de l'Eiva, no? Sí, el primer disc. Sí. El diumenge és el teu aniversari, que fas 26 anys, i nosaltres tenim un regal per tu. I te'l donem aquí, posa Adrià Duc, número 8. Volem que l'obris. Possiblement ja el tinguis, però... aquest... Sí, sí, clar, l'hem de veure. Possiblement el tinguis, o no, no ho sé, però segurament, com ve aquest, no el tindràs. Jo patia perquè no ens arribava, no ens arribava, i aquest matí, pràcticament, ja quan tocava la campana de l'hora que venia l'Adrià, ens han enviat. És un disc que a mi em fascina, que és Monstruos, de l'Eiva, dedicat per tu. I posa Lucky Luke, perquè li vam dir que dedicat? Era el que... Sí. Sí, home. Sí, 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 tal qual. En sèrio? Claro, hombre. Dedicat per tu, li vam dir que et deia... Bueno, que la gent que et coneixia et deia Lucky Luke, i no sé si posa el bé de la música, sí. A mi, Monstruos, que és aquest disc... Hola, i... moltes gràcies. Hola, estic flipant. Ara m'ho farà una a mi. A mi la cançó Monstruos, que és d'aquest disc i nom que dona el títol del disc, és de les que més m'agrada. Jo porto tatuada aquesta paraula aquí, sí. Perquè és una cançó bueno, que a mi em sembla brutal per treure tots els monstres que tenim dintre moltes vegades, no? Uah. I com que sabíem que l'Eiva et fascinava, vam parlar amb la seva companyia, vam parlar amb l'Eiva i ens ha fet això per tu i per regalar-te el teu aniversari. Uah, estic ara mateix... Bueno, què posa la dedicatòria? Perquè jo l'he vist però no recordo. A veure si en tens la lletra, perquè és una mica l'Eiva, eh? Posa para mi brother... Para mi brother, Adri Lucky Luke, quien pone buena música en el equipo. Leiva. Uau. Que guai, no? Estic realment... M'acabo de posar molt nerviós, eh? No sé si tenies el CD com a tal... el de Monstruos no el tenia. Però jo, com era el meu favorit i és una cançó que m'agrada molt i vull que l'escoltis, doncs va, dic que agafem aquest i que ens el signi el Leiva. Uau, moltíssimes gràcies, de veritat, eh? O sigui, que guai. Estic flipant. Doncs mai ja hauria pensat... Uau, moltes gràcies, de doncs veritat, ja està, Adri. Increïble. El guardaré amb molta estima. Escolta les vegades que vulguis i gaudeixa, l'escolta Monstruos i és molt guai. Què et anava a dir, Adri, per acabar? Gràcies, que tingueu molta sort aquest diumenge, que juguis com tu saps, que tiris aquests triples fantàstics que tu saps, com diu Berni, que ets un tio collonut a la pista. I com sempre et diem, per acabar, saps una cosa, Adri? La saps o no? La sé, ara la sé. Quina és aquesta cosa? Que m'estimeu molt, sempre m'ho dius. Que t'estimem. Adrià Duc, Beltran, gràcies per estar amb nosaltres i per ser del Club Bàsquet Tarragona. Moltes gràcies a vosaltres per tot el que feu, bueno, per aquest magnífic regal i moltes gràcies per tot, de veritat. Que soni l'Eiva.